Aquest local és el quarter general de la Perla 29, una companyia creada fa 13 anys no per un grup d'actors, sinó per la gent que hi ha darrere de les obres de teatre, des de la part artística fins a la de gestió. Així, el director Oriol Brogi va aconseguir no un repartiment estable, però sí un equip que responia a un propòsit. Allò que tindrà una continuïtat i que ensenyarà una manera de treballar i ensenyarà finalment un producte en el públic serà una manera de fer les coses, de plantejar-les. És una manera artesanal, familiar, molt atractiva. És una sensació de que entre tots ho fem tot, però més que en altres llocs. Quan es parla de la Perla 29, de la qual Brogi n'és el patriarca, sovint es fa servir l'adjectiu familiar. En aquesta companyia, una taula tan domèstica com aquesta hi té un paper fonamental. Tenir un ambient familiar ajuda a no fer un teatre fred, sinó un teatre molt càlid. Destacaria lo fàcil que va ser entrar en el seu món i en la família que una mica ell ha liderat, que és la de la Perla. Julio Manrique és una de les últimes incorporacions a aquesta gran família teatral, per on han passat un munt d'actors que han interpretat, sobretot, grans clàssics. Jo penso, quines obres has de triar per triomfar? Doncs jo penso, jo faré una obra que m'agradi molt a mi. M'agrada molt aquesta obra, doncs li agradarà a les 7.000 persones que podran venir-la a veure. Tampoc n'hi ha moltes més persones que es puguin interessar moltíssim per aquest tipus de teatre. Ell diria... Abans de crear la seva pròpia família teatral, l'Oriol ja formava part de dues importants nissagues de metges, la Trias i la Brogi, en què destaquen figures com el seu avi, el centenari cirurgià Moisès Brogi. És evident, em sembla, que la família de metges no m'ha ajudat gens ni mica a fer teatre i que jo tinc la sensació que si hem arribat on he arribat no té res a veure amb la meva família. L'Oriol no es va equivocar de carrera, si ho jutgem per les bones crítiques i els premis que acumula. L'últim, el Ciutat de Barcelona, que recollia la setmana passada. No és gens estrany, doncs, que d'un temps cap aquí el seu nom hagi sonat per ocupar càrrecs com el de director del TNC o del Festival Grec. Són coses que passen. Segurament els noms també s'esgoten, les generacions canvien, però de moment ningú m'ho ha ofert seriosament, per tant encara no diguéssim, estic aquí i faig això. La trajectòria de la Perla està molt lligada a un espai, la Biblioteca de Catalunya. Allà van recuperar una nau, fins llavors abandonada, que van transformar en un singular escenari teatral. Recordo perfectament quan vaig entrar aquí per primera vegada, vaig baixar aquí baix amb un segurata que ara ja no hi és. Em va dir que vigilés perquè hi havia un fantasma. I em va dir, no, però és un fantasma bo, jo crec. I ha estat bo, és un fantasma que ha estat bo. A la biblioteca han assajat l'obra que la companyia estrena aquesta setmana, Incendis, un text contemporani però amb un regust de clàssic. Té una estructura de gran epopeia clàssica, no? Alhora que té unes coses molt modernes, un ordinador, unes metralletes Kalashnikov. Vull dir que jo penso aquests dies, mira, doncs hi ha Sòfocles, hi ha Shakespeare, hi ha aquest tal Wajdi Mouawad que té 40 anys. Tot i que no es diu, l'obra se situa en un país que recorda el Líban, el lloc de naixement del seu autor, una terra que fa uns dies va visitar la companyia. Vam anar a visitar la presó que surt en l'obra, les ruïnes romanes, hem conegut coses molt bèsties i molt impressionants i alguna cosa es pot arribar a quedar en la posada en escena. El viatge que faran aquests dies l'Oriol i la Perla és molt curt, els escassos 100 metres que separen la biblioteca del Teatre Romea. És com si els de la biblioteca desembarquessin en el Romea, es porten la sorra i es porten les seves temàtiques i les seves coses. No? El teatre gran que acull el teatre pobre, no? El teatre ric que acull el teatre pobre. La Perla 29 ha transformat l'interior del Romea per donar vida a aquesta tragèdia moderna que es podrà veure fins al 22 d'abril.